tonight you're gonna see some breaking and some rapping and some breaking and some Volem manifestar el nostre recolzament, la nostra solidaritat i la nostra estima als companys Andreu i Rubén, injustament empresonats per haver participat en la vaga general del passat 29 de març del 2012. Exigim la seva immediata posada en llibertat i la retirada dels càrrecs per a ells i pel més de centenar de persones que a dia d'avui han estat encausades a motiu de la vaga. L'empresonament de l'Andreu i el Rubén ens causa un dolor profund. Són el millor de la nostra comunitat, són el futur, som nosaltres. Estem patint quotidianament amb les retallades del govern de Convergència i Unió i del Partido Popular la devastació generalitzada dels drets socials que tant havien costat aconseguir. Estem patint la submissió miserable a la classe política a una nova dictadura, la dictadura dels mercats. Contra aquesta nova dictadura econòmica estem lluitant i l'Andreu i el Rubén, els nostres germans de lluita, estan lluitant amb nosaltres. L'Andreu i el Rubén van participar en una mobilització que havíem decidit col·lectivament. Empresonant-los a ells, se'ns empresona a totes les que participem a la vaga. No deixarem impune la repressió als nostres germans de lluita. Llibertat immediata per l'Andreu i el Rubén. Aturem la nova dictadura econòmica i política. Amunt la lluita contra les retallades i la repressió. Si estem junts i juntes, no podran amb nosaltres.